i tothom que avui s'ha volgut acostar a aquesta sessió d'audiència pública, una sessió que, com ja sabeu, és aquest espai a la tarda. Tot just ara mateix comencem. Hola, bona tarda. Com dèiem, sigueu tots i totes benvinguts, regidors, regidores, veïns i veïnes, a aquesta sessió d'audiència pública, aquesta segona corresponent a aquest any 2017, una sessió que té la voluntat doncs, de donar veu als veïns i veïnes perquè pugueu doncs, explicar, preguntar i demanar a tots els regidors i regidores de la corporació local doncs tot allò referent als assumptes del municipi, tot allò que creieu que des de les regidories diferents i dels diferents regidors doncs us podem contestar. Dir-vos doncs que aquesta sessió que acostumem a fer en els mesos d'octubre, novembre, en aquest cas aquest mes de novembre, és aprofitant doncs, també que estem treballant tot el projecte de pressupostos, uns pressupostos per l'any 2017, i que precisament doncs, amb aquest motiu doncs, també podem recollir tot allò que cregueu oportú doncs, de poder aportar a l'hora de treballar aquests pressupostos. Dir-vos també que la passada setmana el plenari doncs, també va aprovar les ordenances fiscals corresponents a aquest any que ve, 2018, i dir que un any més doncs, la proposta va ser aprovada favorablement per no incrementar els tributs i impostos doncs, a la ciutadania, inclús doncs, a bonificar totes aquelles qüestions que s'han introduït noves, com ara les bonificacions en l'IBI del 30% i en l'ICIO també un 95% en totes les instal·lacions i equipaments d'aprofitament d'energia solar, i també bonificacions del 50% en les parades del mercat que tinguin productes de venda ecològics o d'indicació geogràfica protegida. I també que l'única taxa que s'incrementa és la referent a la taxa d'aigua, que és un increment molt reduït, però en l'estudi econòmic financer doncs, és el que es preveia doncs, que podia ser equilibrat a l'hora de fer d'oferir aquest servei. Està al voltant d'un doncs, increment de l'1% en les tarifes de la quota fixa, i això comporta doncs, uns 12 cèntims per família, per factura i per família de 3 membres de mitjana. Dit això, ara és el moment de si alguna de donar la paraula als diversos grups per donar la benvinguda, i acte seguit doncs, ja donarem la paraula al públic, que és qui ha de tenir aquest protagonisme per fer totes aquelles preguntes que creu oportunes. Tenim la paraula doncs, al regidor de Convergència. Endavant. Sí, gràcies, senyor president. En nom de Convergència no tinc res a parlar. Crec que avui és un dia per a l'audiència, per la gent que avui doncs, ve aquí a exposar les seves preocupacions o els seus problemes que puguin tenir o que sorgeixin, i per tant crec que el protagonisme han de seguir els ciutadans, que és per això és l'audiència. Moltes gràcies. Tenim paraula al regidor d'Esquerra. Una audiència pública que s'agraeix sempre, una audiència a la qual val venir a tots els participants de tota la població, que ens agradaria que fos més àmplia, que ens agradaria que es pogués fer aquestes audiències públiques fora d'aquest local, que ens agradaria que pogués avui centrar el seu debat sobre tots els personers polítics que avui tenim i tota la situació greu en la que està visquent el nostre país. Tot i així, qui té la paraula no som pas nosaltres, sinó qui té la paraula és el públic, que per això ens acompanya. Moltes gràcies. Tinc la paraula portant-te a la CUP. Bé, primer bona nit i molt bona nit als 20 veïnes que hi ha avui aquí assistents. Sí que és veritat que ens agradaria potser fer-ho més obert i a llocs més diferents i més itinerants, però bé, nosaltres hem comentat que, degut a com ha comentat el company Josep Arrasa, que tenim presoners polítics en aquests moments i tenim mig govern exiliat a Bèlgica. Paral·lelament hi ha una vaga convocada per portar dimecres dia 8. Nosaltres estarem aquí, però també estarem a baix. A baix hi ha el mateix el Comitè de Defensa de la República, el company Jordi Baixa de baix, jo estaré aquí amb vosaltres, així atendrem els veïns de dalt i les veïnes de baix. Moltes gràcies. Molt bé.
bé, té la paraula el regidor portaveu dels socialistes. Bé, com a nostre grup també, com a punt primer, el que volem fer doncs, és agrair a tots els veïns que ens acompanyeu aquesta tarda, a la resta de grups i els regidors. I aquesta tasca volem centrar, doncs, més enllà de les preocupacions que cada grup pugui tenir, volem centrar, doncs, o pensem que s'ha de centrar aquesta audiència pública en els problemes que afecten directament al municipi, en el dia a dia dels veïns, i que, doncs, que ens feu arribar doncs, aquestes propostes, queixes, manteniments que pugueu tenir de cara a que doncs, cada regidor de l'ordinari pugui prendre nota i oferir-vos doncs, la possibilitat de solució o de resposta a les vostres qüestions. Pensem que és el moment de parlar dels problemes del municipi, que per això és una audiència pública, i aprofitem aquest espai de parlar. Molt bé, gràcies. Doncs, dit això, dic que aquesta audiència es gravarà en àudio i es penjarà a la web, doncs, com ha fet altres vegades, i que també tenim assistència com a secretari per prendre nota del que es digui i que es pugui recollir el director de serveis, el senyor Jaume Girona. Dit això, doncs, començaríem com és habitual, amb el torn obert de paraula, si teniu alguna pregunta, algun suggeriment, dir-vos que si dirigeixi doncs, el seu nom i aquí la dirigirà la pregunta. En tot cas, farem arribar el micròfon per ordre. Si hi ha preguntes a fer per part de l'audiència, sí, endavant. Hola, bona tarda. Gràcies per donar-me la paraula. Dic Lluís, dic aquests monjos a la zona de l'institut, la biblioteca. La meva audiència en relació a la qualitat de l'aire al poble. Els episodis d'olors són constants, intensos i diferents tipologies, tant d'orgànics fins a tipus o tipologia química. I bueno, en principi ningú dona solucions ni respostes. Jo soc un veí que porto 11 anys visquent aquí al poble i bueno, m'he informat una miqueta i segons dades aportades per la Generalitat i la Diputació, totes penjades a la web de l'Ajuntament, tot és correcte, però continuen havent-hi pudors al poble i si hi ha pudors hi ha partícules gaire. Per això mateix, a mi mateix no em dona fiança aquestes dades de l'administració, ja que l'administració és la principal interessada en que aquestes dades siguin correctes, ja sigui l'interès econòmic, industrial, o que sigui. Segons estudis publicats fa poc per 5 investigadors del Centre Nacional d'Epidèmies, la mortalitat, tinc aquí gràfiques, la mortalitat de zones industrials és un 18% més elevat. El Congrés Mundial d'Epidemiologia certifica que les poblacions properes a cimenteres, el risc de malaltia és molt, molt, molt elevat. Jo suposo que ja està en clar, però bueno. Tinc aquí una fitxa on sempre totes les fitxes que tinc són el mapa d'Espanya, en aquest cas en centres de Catalunya. El nostre poble sempre està marcat en zona molt fosca, molt fosca. Aquesta foscor no és positiu. Llavors, a la primera fitxa, la concentració de contaminació industrial al nostre poble surt en un blau molt, molt, molt fosc. A la següent fitxa és una concentració d'arsènic. L'arsènic és, entre altres coses, provocat per activitats industrials com la cimentera, la qual provoca tot tipus de càncers molt, molt importants. El nostre poble continua estant vermell. La tercera fitxa són zones amb risc de malaltir per diferents tipologies de càncer. El nostre poble, ja sigui de pulmó, estómac, pàncreas, etc. El nostre poble continua estant sempre en zona molt fosca. La fitxa 4 és un petit recopilació d'informació que he fet jo amb el Centre Nacional de Centres Emissors Contaminants, ja que allà informa en un radi molt, molt, molt petit que és del poble, hi ha fins a 7 centres emissors contaminants bastant importants, des de la famosa Milan, l'Affinity, la depuradora, la química i 3 o 4 més. Això són centres emissors registrats.
El nostre poble sempre, en tota aquesta gràfica, surt de les zones més fosques. A mi tot això em fa pensar i tenir en compte que, per exemple, des de fa dos anys, aquí, a la zona del carrer Canigó, on hem vist jo, 10 persones han malaltit o han mort per malalties de tipus càncer, i això només sense integrar, només preguntant a persones properes, veïns i veïns de veïns, i ja dic, en dos anys 10 persones han malaltit o han mort. Jo per això em pregunto, entre altres coses, ara venen les preguntes, no? Això era una exposició. L'activitat real de la cimentera, si es realitza un control de la indústria de la zona, quin control es realitza per part de l'Ajuntament o quins plans o projectes de l'Ajuntament per reduir l'afectació industrial? Ja sé que és complicat perquè l'afectació industrial no és només el tema ambiental, sinó també econòmic. I si es podria contactar alguna empresa externa o no governamental per fer una anàlisi de l'aire, que no sigui ni la Generalitat ni la Diputació, ja que a mi no em dona cap tipus de garantia perquè sé com treballa l'administració, i llavors quan fan aquestes proves o aquesta analítica de l'aire, doncs no sabem ben bé quin tipus de nivell industrial tenen aquestes empreses. Són 4 preguntes, no sé si cal que les repeteixi o... Són moltes, ja sé que s'ha fet una miqueta allà. Si cal, la repeteixo, si no, moltes gràcies per escoltar les meves preguntes. Gràcies, Lluís. Començant amb la primera pregunta, que dèieu sobre el tema de l'activitat real de la cimentera. L'activitat de la cimentera, almenys l'autorització que té és per fer ciment. És la seva activitat, és el seu producte, pel qual doncs, fa més de 100 anys que està aquí al municipi. Aquesta activitat doncs, anava variant amb els anys. Ja recordo fa 20 anys o més que l'activitat de la cimentera es veia des de molt lluny perquè emitia uns fums que eren visuals i és visibles des de molts indrets diferents de la comarca. Bé, tècnicament doncs, sembla ser doncs, que ha pogut posar-hi remei i el tema de l'emissió de pols i de més doncs, ho tenen doncs, minimitzat a través d'un tecnològicament un filtre de mànegues. Això evita doncs, aquestes emissions de pols que els que recordem molts anys enrere tenim aquesta pel·lícula de pols sobre dels cotxes, sobre dels pampols de les vinyes i de molts altres incendis. L'activitat és fer ciment. En aquest sentit doncs, té l'autorització per fer ciment, que és el seu producte i pel qual doncs, es va crear en el seu moment. Quins tipus de control té l'administració sobre les indústries? Doncs bé, cada indústria, depenent de la tipologia de l'activitat, és que té una certa classificació i això, depenent de les llicències que atorga la Generalitat en cada moment, doncs els fa fer certs controls. I aquests controls hi ha controls en continu, controls periòdics i controls més espaiats. Aquests controls els demana l'administració, com a tals, i també alguns estan en continu, per exemple, el cas d'un gran en tenen en continu i estan visiblement consultables en tot moment. D'altres que són periòdics, que els fan fer cada 6 mesos, i d'altres doncs, més encara, són altres més períodes de temps. És l'administració, en aquest cas la Generalitat, qui controla totes aquest tipus d'autoritzacions, en tant que activitats que estan classificades segons aquest annex, doncs ha de fer l'administració de la Generalitat. Del tema de l'aire, n'hem parlat diverses vegades, en diferents audiències i també en diferents preguntes que hem pogut respondre durant els plenaris. La qualitat de l'aire, segons les dades que té la Generalitat i que els estudis que han fet a tot Catalunya i que també estan a disposició de la web, la zona del Penedès està classificada com una de les millors zones en certs tipus de components i en qualitat de l'aire en general és una de les zones millors de tot Catalunya. Això no vol dir que hi hagi punts i zones industrials com el nostre municipi que malgrat l'activitat industrial, que com sabeu és la principal activitat econòmica del municipi, doncs bé, històricament doncs, ha tingut una evolució. I sí que és cert que des de l'Ajuntament el tema de les molèsties dels olors és una cosa que ens ha preocupat ja des de fa anys.
Si recordeu, hem anat fent estudis del tema dels olors, perquè hi ha hagut diversos moments en diferents èpoques doncs que certs olors molestaven. Alguns s'han definit més clarament, provenients de Finity, tecnològicament han anat aplicant mesures per minimitzar-ho, però encara se senten aquests olors. També hi ha olors provenients en el seu dia, van ser de DCM, que aquests també les van minimitzar a través d'aplicacions tecnològiques que amb el temps doncs, anar podent minimitzar això. La depuradora és un dels focus d'olors important, que malgrat no és del nostre municipi, el tenim al llindar del nostre municipi, amb el qual, depèn d'on vinguin els corrents, doncs també ens arriben certs olors desagradables, que aquestes olors ens arriben més aviat als que vivim a la zona nord-est, diguéssim, del municipi, que és on hem d'arribar segons els vents i els corrents, sobretot a l'estiu, amb les vides obertes, doncs ens arriba més. També és cert que a través de la comunitat, que és qui gestiona la depuradora de Vilafranca en aquest cas, doncs han aplicat mesures per intentar minimitzar-ho i sembla ser doncs, que cada vegada és menys. Fa uns anys hi havia uns olors que no sabíem d'on venien i també es va fer un estudi de l'aire per part del laboratori, del laboratori de l'UPC, que es dedica doncs, a qualitat de l'aire, i tenen uns mesuradors amb els quals mesuraven components de l'aire. Tots aquells, també és cert que a nivell legislatiu els olors no hi ha una normativa aplicable vigent que puguis mesurar i dir fins a aquest límit sí, fins a aquest no, sí que hi ha certes mesures a nivell d'Europa i s'han acceptat aquests estàndards europeus per tal de mesurar aquests components. Es va mesurar crec que a l'entorn de més de 30 components i en cap cas doncs, sobrepassaven aquests estàndards que la Unió Europea marcava. A banda d'això, aquests estudiants han servit doncs, per això, per veure que certs olors d'on provenien i es va poder veure en aquell moment donat era que Affinity generava un olor que no era pròpiament del pinso fet, sinó que era un altre olor que tenia un problema amb la depuradora. Llavors va permetre saber que tenien un problema amb la depuradora i ho van minimitzar fent una inversió doncs, que ara en principi aquest problema no hi és. Què ens ha permès fer amb aquests estudis d'olors? Que es van fer en dues fases. Per una banda, doncs això, veure d'on podien provenir aquestes emissions d'olors i veure si aquestes olors tenien alguna incidència a nivell de components de l'aire que poguessin doncs, causar, a banda de les molèsties, que la gent que som més sensibles amb olorar coses i que ens molesten més certs olors, doncs puguin tenir aquest lligam amb què per la salut puguin ser perjudicials. Dels components, l'estudi va concloure dient que dels resultats que en van obtenir, dels components que es van mesurar, no hi havia cap que sobrepassés aquest límit per dir que poden causar danys a la salut, aquests components que havíem mesurat. I el que sí que és cert és que anem mantenint doncs, a veure si això perdura, si canvia, i tenim el web dels olors, on qualsevol de nosaltres podem entrar, omplir una fitxa, un formulari, i això arriba al grup aquest d'estudi, i em van fent doncs, totes aquestes retrodireccions que em diuen, que és a veure si en el mateix dia, depèn del vent, hi ha moltes incidències que ens han fet arribar els veïns i veïnes, i molta gent que ens envia les dades. Què volem fer amb això? Doncs intentar trobar a vegades aquests focus d'olors que ens pensem que són d'una empresa en concret i resulta doncs, que provenen d'algun altre espai. També és cert que hi va haver un olor que no vam saber definir d'on venia, perquè i després va desaparèixer i ara sembla que no hi torna a ser. Bueno, ara són aquestes coses puntuals que poden ser. No? Però el que sí que és cert és que el tema dels olors és una cosa que molesta i que hi estem a sobre perquè bueno, entenem que, de fet, olorar és un dels instints i dels sentits primaris que ens ensenyen quan encara no sabem parlar. No? Si olorem una cosa i ens és agradable, doncs vol dir que no passa res, que no és cert sempre, però que moltes vegades les coses amb olor desagradable ens diuen que això ens hi hem de parlar. Així és una mena de barrera de distingir el perill, no? I això és innat.
I en aquest sentit, doncs, els olors ens poden ajudar a minimitzar doncs, tot allò que pugui ser perjudicial. Però no perquè faci mal l'olor ha de ser perjudicial a nivell de salut, sinó que ens provoca una sensació desagradable. I és cert, hi ha olors que encara ens suposen, hi ha gent que no ho nota tant, hi ha gent que ho notem més, doncs que ens molesta, sobretot en períodes estiuencs, que tenim tots les finestres obertes. Però dic, l'estudi que vam encarregar des d'aquí l'Ajuntament amb l'OPD, que en principi és un laboratori acreditat i que bé, té la solvència que vulgui tenir una universitat, no? I que van definir doncs, això. En principi, el que s'havia mesurat a l'aire no comportava cap perjudici a nivell de salut, més enllà del que poguéssim notar a nivell de sentir-nos millor o pitjor per l'olor allò. I això és el treball que anem fent. Aquest estudi, bueno, aquest últim any no s'ha fet, s'ha de continuar recopilant dades, però sí que com més dades tinguem, més ens ajudarà doncs, a poder anar treballant en aquest sentit. Malauradament doncs, això, no hi ha cap llei que digui doncs, fins aquí aquesta mesura d'aquest component, a banda de certs components, és perjudicial. Però que en principi nosaltres treballem perquè entenem que és una molèstia de la ciutadania i quan de vegada que hi ha una incidència algun veí ens envia doncs, això, Affinity, el sistema acostumat ja a certes olors ja sabem identificar d'on venen. No? Llavors us enviem, per exemple, Affinity, per exemple, doncs, escolta, jo he tingut alguna incidència, crec que heu tingut algun problema en el vostre sistema de millora de l'emissió dels olors, que a vegades passa, eh? I llavors jo, doncs això. No sé si t'he contestat a totes les preguntes o jo. Sí, sí, bueno, més o menys. Sí que és complicat, però bueno, jo tinc aquesta nit. Jo porto uns anys visquent aquí i el tema dels olors, quan molèstia l'olorar, no em fa cap. Acostumes i llavors no em preocupa acostumar, sempre no passo un límit, no? Però clar, a mi el tema de la molèstia d'olor no és el que em preocupa. Ja dic, en relació a les 10 persones que conec pròximes, sense indagar, són 10 persones malaltes o mortes. Jo espero que sigui casualitat. Llavors, la cimentera, el tema de l'activitat de incinerar residus, entenc que no ho fa, perquè no queda, no, a mi no em queda clar. M'he informat una miqueta i no em queda clar si incineren o no incineren, si fan o no fan. Llavors, transparència no és una crítica cap a l'Ajuntament, sinó cap a l'empresa. No la veig perquè no em sé informar si certifiquen al 100% si incineren o no incineren. El tema de la web, dels olors, jo crec que s'hauria de potenciar una miqueta més perquè els veïns no ho saben. O sigui, a qui s'interessa sí que es busca la via de la web, però el veí que té les 24 hores ocupades no sap ben bé on queixar-se o informar-se. Llavors, les dades que pot aportar el veí no són les suficients o les reals per poder acotar un lloc o un tipus d'olor, etc. I ja per acabar, i deixo la paraula a l'altra persona, i moltes gràcies per escoltar les meves preguntes. Els controls aquests d'ambient de l'aire del poble, m'han comentat que aquest any no s'ha fet cap. Aquest any no, va ser l'últim, crec que va ser el 2016. Segons posa la web, sí. El 2016. Sí. Davant les gràfiques que tinc, a mi em preocupa molt, perquè si no, el nostre poble sempre està en un color molt, molt, molt fosc, en totes les gràfiques, i segons el Centre Nacional d'Emissió de Substàncies Contaminants hi ha 7 centres emissors de contaminació al nostre poble, a Vilafranca n'hi ha un. Llavors, la concentració que té un poble molt petit és important. Clar, l'activitat industrial és difícil tallar-la perquè hi ha molta gent que viu d'això i no és... tallem. Posar una miqueta més de cura als anàlisis de l'ambient, no només quedar-nos en un anàlisi a l'any, sinó fer un parell, o sigui, potenciar, tenir un control de que la gent que viu al poble, bueno, sabem que més net que Barcelona ha de ser, en principi, perquè estem en una zona rural, però clar, 7 emissions, 7 centres d'emissió de substàncies contaminants en un poble tan petit com, per exemple, a Viladecans, va Llobregat, només hi ha un. Llavors, posem, no sé, jo suposo que seria una bona estratègia per part de l'Ajuntament doncs, potenciar aquests anàlisis de l'ambient, de l'aire i publicar-ho. Així la gent del poble doncs, estaria més tranquil·la.
Gràcies i bona tarda. Gràcies, Lluís. Pel que em deies, el tema de l'activitat d'Unilan. Unilan fa ciment i el que fa també és valoritzar residus. Unilan, per fer la seva matèria prima, des de pràcticament sempre, utilitza, actua com a gestor de residus. Té una autorització per part de la Generalitat, que és que torna aquestes autoritzacions, i hi ha una part de matèria prima que l'utilitza des de residus. Si abans quan hi havia, per exemple, ceràmiques del foix, doncs part de les seves ceràmiques trencades també les utilitzaven ells com a matèria primera i continuen ara tenint doncs, temes d'aquests de restes de construcció doncs, per fer matèria primera. A banda d'això, utilitzen també com a combustible. Com a combustible utilitzen certs residus que autoritza el departament corresponent i dels quals doncs, també se'n fan servir. La valorització de residus, ara tenim les dades, i us les podem fer arribar, però no sé si estava al voltant d'un 14% del consum de combustible utilitzat per la cimentera. Què és el que es fa servir per combustió a la cimentera, bàsicament? Doncs és combustible fòssil a nivell de coc, de petroli, i això és el que també té un risc contaminant alt. Això també es controla. El que fa doncs és això, valoritzar residus, ja siguin CDRs, ja siguin, crec que són llocs de depuradora, té una autorització per diferents, per altres residus, hi ha un llistat de residus i hi ha una part, una proporció que utilitza. Però és molt baix encara l'ús de residus autoritzats per combustible, que fan servir com a combustible. A banda d'això, pel fet de gestionar aquests residus com a combustible, tenen uns controls encara molt més grans que no havien tingut fins ara. I això, jo almenys que visc aquí des de sempre, tinc 45 anys i visc sempre, doncs et dona la tranquil·litat doncs, que aquests controls hi són. I també val la pena recordar doncs, el que us deia abans, els fums de pols que emitia a la cimentera comparat amb el que és ara, doncs aquestes partícules pràcticament són inexistents. Bé, els controls hi són i se'ls hi fan i bé, com que han de rendir comptes al que és el departament, doncs també són informes que també consten al Departament de Medi Ambient i que qualsevol que vulgui consultar, doncs hi pot fer arribar. Dir també que el nostre municipi, a banda de ser industrial, és una zona que ens hi passen també la Nacional 240 i l'autopista P7, amb el volum també d'emissions de CO2 que això provoca. No? No és mínim tot plegat, no? Però a vegades tendim més a culpabilitzar les emissions de CO2, en aquest cas en el que pugui fer les emissions de les indústries que tenim al municipi, però a vegades ens oblidem doncs, que també tenim aquesta sobrecàrrega d'aquesta infraestructura. No? Però bé, en qualsevol cas, les dades que tenim, almenys tant des del Departament de Salut com des del Departament de Medi Ambient, és que el Penedès és una zona ventilada, en el sentit que, així com Barcelona a vegades es queda concentrada en el que és la pol·lució, sobretot el tema del fet del CO2 i altres gasos d'emissió doncs, de vehicles, el Penedès doncs, a vegades s'assimila a ambients com a certs llocs del Pirineu, que en el cas del Berguedà, per exemple, tenen un problema greu amb l'ozó, perquè tot el canal de lo que és la vall de Llobregat, els corrents d'aire a vegades s'emporta tots aquests gasos cap a la zona del Berguedà i en certs moments resulta un acúmul més gran d'ozó que no pas, per exemple, en zones de la banda més costanera. Però bé, en aquest sentit, dic que el tema dels indicadors de salut, o almenys les dades de salut que ens van passant des del departament, l'última que va ser l'any passat, el 2015, eren les dades dels estàndards generals que hi ha de promís de Catalunya.
Això no vol dir que en termes absoluts hi pugui haver en algun moment algun pic de certes malalties o de cels de malaltia de cert grup d'edat. Però pel grup de població tan reduït que és, i si no es mesura en un període llarg de temps, no es veu si hi ha algun increment substancial. I en aquest sentit, pels indicadors de salut que ens donen, doncs des del departament ens diuen que estem a la mitjana. A vegades és això que ens passa. Dius, oh, és que al meu carrer hi ha 3 persones que tenen certa malaltia i a vegades tendim doncs, això, a buscar una causa-efecte, però clar, per grup d'edat i per moments és possible que en termes absoluts pugui augmentar certes malalties, però s'ha de veure l'evolució i en aquest cas des del Departament de Salut no ens han donat cap alerta de dir que aquí està augmentant certa malaltia en cert grup d'edat. I bé, és evident que els estudis els anem fent, ens ho van passant des del departament també, i fem la proposta de mantenir el web dels olors, que el tenim i és un banner que està sempre fixa al web, web municipal, però sí que tornar a fer aquests estudis, com el que ja havíem fet l'any 2015-2016, doncs bé, ho estudiarem i és una proposta que tornem. Gràcies. És que si no ens anirem a una altra cosa, llavors has de comentar els dos estudis que acabes de dir, tenen una nova valorització de residus com el de salut. Els estudis de salut, bueno, els indicadors de salut que es passa al departament. Sí, sí, ens podíeu passar els dos. Bueno, el 7 no ens l'han donat encara, l'últim que hem de dir, el 15, sí, ho podem fer. Això hi va, tant aquest com el de la valorització de l'Ullerà. I el del 7 que compteu cap a principis d'any. Bueno, durant el primer trimestre, sí, encara queda. Vam fent, a vegades ens fan les dades centrades a l'Ullerès comarca i per fer el que és les dades centrades a l'Ullerès al municipi els hi costa més. Recordo que nosaltres hem demanat, i encara no ens l'hem donat, últimes, si ens espereu facilitats, ho agrairíem. Gràcies. Sí, hola, bona tarda, jo soc Antoni Oido. En relació al que comentava el Lluís i d'aquests estudis, si no tinc mal entès, aquesta autorització que va donar la Direcció General de Qualitat Ambiental el 2010 per la substitució parcial del combustible, em sembla recordar que era fins a un màxim del 33% d'aquest combustible. Fa uns anys, em sembla que estava al voltant del 16% o 17%, ara dius que estava al voltant de 14%, el que sí que és important per veure l'impacte d'aquests possibles contaminants carcinogènics, com poden ser bàsicament dioxines corants i metalls pesats, es va fer algun estudi prèviament, abans de posar en marxa d'aquests residus que s'estan valoritzant, i un cop es va posar en funcionament, especialment la substitució d'aquest combustible, es va fer el mateix estudi i es va constatar que no hi havia cap variació en significatives en els índexs de dioxines forans i de metalls pesats. Estic parlant de dades que jo recordo de l'any 2015 amb estudis realitzats per la Universitat de Rovira i Virgili, i el que m'agradaria saber és si a posteriori, el 2016 o el 2017, tenim algun tipus d'estudis similars que puguin posar de manifest si hi ha hagut un augment o no dels nivells de dioxines forans i metalls pesats. Els estudis que ens han anat presentant a nivell de l'empresa, que ens han anat dient que havíem fet, ens han dit que no havien augmentat. O sigui que es mantenien igual, inclús algun moment per sota del que ja havíem fet a l'inici, però en qualsevol cas eren quantitats molt per sota dels límits màxims permesos que se'ls permeten a la setmana de cimenteres, tenen uns límits màxims. Això és el que des de l'empresa, amb l'estudi que han fet des de la Rovira i Virgili, que és un dels laboratoris també que estan homologats per poder dur a terme aquests tipus d'estudis, doncs és
el que hem dit. Per tant, es constata que aquesta substitució parcial del combustible no té un impacte en aquests contaminants? No, en principi, si els resultats són aquests, s'hauria de dir que no, però això ja són termes més científics que ja haurien d'exposar els propis laboratoris que ho han fet. Més qüestions per part del públic assistent? Alguna pregunta a fer? Alguna cosa a aclarir, com ha sigut el cas doncs, aquest, del tema dels emissors d'olors? Alguna proposta de cara al proper pressupost? Sí que, bueno, us explico, de cara al proper pressupost la intenció és partint sempre de la base de l'aprovació, de la quantia d'aprovació inicial, i bé, encara s'estan fent els estudis perquè vistos doncs, que també amb les ordenances fiscals la previsió d'ingressos serà similar, doncs seran uns pressupostos molt en la tendència del que s'ha fet aquests darrers anys. El que sí com a innovadors i el que estem estudiant, i ha sigut també sortit des de propostes de veïns, sobretot, el fet de poder destinar una de les partides del pressupost 2018 el que en diem doncs, pressupostos participatius. I això estudiarem doncs, tot de com s'hi pot participar, tot el reglament, i això amb la comissió d'estudi doncs, que es vagi fent doncs, anirem treballant. Però la intenció és que d'entre les diverses propostes, projectes que d'entre la ciutadania doncs, es facin arribar, es farà una comissió per determinar quins d'aquests projectes puguin ser votats per tothom que hi vulgui participar, i la intenció és doncs, de tirar endavant una partida per pressupostos participatius. Però, clar, potser sempre per més novedosa, que això anirà treballant amb els diversos grups també, no sé, crec que la marge no té per... Sí, la meva pregunta seria sempre, com ho estem fent altres municipis? Com estem fent altres municipis del voltant? Per exemple, jo ara recordo Sant Martí, que va venir ja fa temps, cada vegada van anar modificant, però al principi de tot va ser, van decidir, també van fer una comissió, van decidir quins tres o quatre projectes portaven, i llavors el municipi va anar a votar, els veïns i veïnes, quina era la partida. Més o menys sempre va així. Més o menys, sí. De moment ara el que farem serà fer una partida, que estem acabant de valorar quina quantitat, i ja aprofito doncs, per sindicar-nos en properes dates doncs, per fer una reunió als porten veu del grup per si voleu fer alguna aportació, i us acabarem d'explicar exactament com funciona això. La idea sí que hi ha una quantitat, estem valorant si el tant de 40-50 mil euros, llavors aquesta quantitat queda en el pressupost pel 2018, llavors, amb uns terminis que ja concretaríem, perquè s'hauria de crear una comissió doncs, seguint la correlació de forces, doncs, s'hauria de crear una comissió, doncs, per ser per allà, del 1 de març, del 10 al 15 de març, una data, fer un parell de xerrades o tres xerrades en diferents llocs del municipi explicant com volem fer aquests pressupostos participatius. Doncs, a final de març, des del 25 al... això, fer una... que la gent pugui presentar les propostes i m'expliquem com volem que sigui perquè quedi molt clar i aquest diputat doncs que la gent pugui presentar aquestes propostes. Quan ja estiguin les propostes aquestes presentades, una comissió creada amb representació de tots els grups polítics i tècnics municipals per poder validar una mica doncs, que sigui una proposta que es pugui dur a terme, fer una tria d'aquestes propostes entre els diferents grups, fer una tria de 4 o 5 les que veiem adients, doncs aquestes 4 o 5 són les que es presentarien, es faria una exposició d'aquestes propostes, que són les que després es presentarien a sometrien a votació de cara als veïns i veïnes que poguessin escollir la... Més o menys el que nosaltres tenim pensat, ho podem acabar de contemplar doncs, amb
tots vosaltres, aniria més o menys per aquests terminis. Llavors, està clar que aquesta comissió, que ha de triar aquestes 4, 5, 6 propostes, hem de formar grups polítics, però també hem de tenir una col·laboració dels tècnics per dir-nos si és viable, si no és viable, si es pot aportar dintre d'aquestes quantitats que nosaltres hem marcat, si aquest any fem dos projectes, per exemple, no sé, tot això s'ha d'anar lluny sobre la marxa. És més o menys com ho fan, com ho dic vosaltres, altres ajuntaments propers i de no tan propers. El que hem estat revisant de diferents llocs, sembla que aquestes són les propostes que tenen, o sigui, aquesta manera de treballar que és correcta, llavors també sabem com podem fer la votació, com podem fer-la via telemàtica, via presencial, com podem fer doncs, el procés participatiu de l'escolliment de la plaça, etc. Vull dir, podem fer-ho com així. Tan sols, perdó, tan sols recordar que a la bossa són 80.000 euros, més o menys el mateix nombre d'habitants, estem a 80.000 euros. Sant Vicenç de Castellet, que són més habitants que nosaltres, tenen 40.000 euros. Sí. Nosaltres ens barrejàvem una mica en aquesta quantitat. Penso que potser aquest primer any comencem a caminar i després ja anirem sentant les bases de com si hem d'ampliar la quantitat o hem d'ampliar-la. D'entrada el que s'ha de fer és, doncs, és que nosaltres com a grup sempre hem fet el que nosaltres entenem que són pressupostos participatius. Nosaltres ens reunim amb les entitats, ens reunim amb les ampers de les escoles, ens reunim amb els clubs esportius i ens fan arribar les propostes de les coses doncs, que volen de cara a millorar el seu àmbit concret i d'altres aspectes del municipi. Però aquesta fórmula pensem que també pot ser prou adient, pot funcionar de cara doncs, a obres més concretes. Clar, això es marca una normativa, o sigui, han de ser obres pel bé comú del municipi. No pot ser només per una entitat, o no pot ser només per un club esportiu, o no pot ser, ja han de ser pel bé comú. En principi aquestes bases ja les establirem tots junts i aquí ja és una petita proposta que presentem. Aquesta seria una de la part més novedosa, per dir-ho d'alguna manera, d'aquests pressupostos més continuistes que volem portar. Estem treballant sobre aquest projecte. Alguna qüestió? Més per part dels veïns i veïnes. Si hi ha alguna altra pregunta més, si no, doncs donaríem per finalitzat aquest espai d'audiència. Agraïm doncs, la participació de tots els que avui heu estat aquí, també dels regidors i les regidores, i dir-vos que com a regidors i regidores, tant els que estem a l'equip del govern com els que no ho estan, doncs a la disposició de tots vosaltres per tot allò que creu oportú i que podeu demanar ara a totes vosaltres per temes en concret, sigui de l'àrea més concreta que puguem dir-vos o qualsevol altra qüestió que ens pugueu fer arribar durant tot l'any. Moltes gràcies i bona nit.